pues, és com un projecte per animar els joves a que facin, o sigui, es reuneixin amb més gent que li agrada el mateix. De todos nosotros, y esa es la siguiente inteligencia, que es la inteligencia colectiva, de todos juntos. Esa inteligencia nos la enseñan en el colegio. ¿Y se aprende dónde? En la calle. He vingut especialment per fer grafiti, però ja que hi ha unes quantes activitats i tal, pues, aprofitem i aprenem coses noves i, bueno, això és més per passar-s'ho bé que per una altra cosa, saps? Jo he vingut sobretot per el tema de grafiti i m'he apuntat per això, però també per divertir-me i aprendre a fer coses com a l'esquí i coses així, parkour. I ha vingut gent, pues, hem d'aprofitar aquest dia. Ara estem fent bocetos per fer un mural a la paret. Ens hem de posar tots d'acord per una cosa, saps? I així ens fem algo xulo. Represas, no más represas mentales que te tienen como en una jaula. Esta competencia no te lleva a ningún lado, aula. Porque en vez de atacarlo él, yo le puedo dar la mano y decirle: hermanitos, vamos juntos. Esa es la inteligencia colectiva, nadie nos para, nadie nos gana, a todos unidos. Si somos el manso piño, ¿pa' qué voy a hacer cagar a mi amigo? No, no tiene. Porque yo apoyo a mis amigos y apoyo incluso al que sea. No puede pararme los raperos, cada vez que tengo clase, mira cómo te lo pase. No puede pararme los raperos, que te visto como sigue le jodo y ahora mismo sabe lejos de Marcy. Tengo el estilo que viene y ahora mismo sabe que vengo con clase, mira cómo sigue viene. Esto ahora mismo es entrar con clase a la base, ¿no? Sabe que no lo hago así, pero igualmente sabe que lo sacamos todo bueno en el pie. Mira, entro, aunque no hablo yo parce. Mira cómo vengo, matando al compadre. Me habla de respeto, ¿sabe por qué parte? Respeto no es mental ni a los muertos ni a la madre. ¡Boom! Big Bang, Big Bang. ¡Boom! Vuelta a empezar. ¡Boom! Ya llegó el Big Bang. Todo comenzó con una gran explosión. Galaxias se crearon y demás, verás. Este gran lugar se llama Sistema Solar. Y esto tú para mañana te lo aprenderás. Nosaltres hem vingut a ballar. Quan hem arribat i tot això hi havia ja molta gent i hi havia un ambient molt de hip-hop
quan han fet rima i rap, per exemple, ha estat molt divertit i ho han fet molt bé. No sé, des que he començat m'agrada molt més perquè penso que és molt més lliure. Però aquí, per exemple, ella i jo ens hem muntat una coreo i ens l'hem muntat com hem volgut. Llavors és molt més lliure i també està més bé. Pues avui hem fet una mica de tot. Hem fet micro lliure, hem fet parkour, hem fet skate, hem fet slackline, hem après moltes coses i hem fet, resumidament, art urbà i ha sigut molt guai. M'ho he passat molt bé, saps? Hem fet un grafiti allà mateix i bueno, ha quedat molt bé i he pres a fer una tombarella nova, saps? Que aquest dia ha sigut un molt bon dia i ens agradaria que es repeteixi. Jump around, jump up and get down.